Alas. D'aquesta novel·la gairebé no en sabien res a Cap de Pere. Fins que l'amo en Toni Coix, com ha dit en Jaume, i jo també he dit altres vegades, ens en va mostrar el primer exemplar. Només havien llegit els texts de Josep Maria de Josep Massot i Montaner, que Josep Massot i Montaner havia escrit a les seves obres. Un primer tast, el 1990, els escriptors i la Guerra Civil de les Illes Balears, i en més profunditat, el 1997, la Guerra Civil i Repressió a Mallorca, amb les quals no deixava gairebé la novel·la. Sense dubte, l'opinió de Massot i Montaner era molt important per mi. I això va marcar una primera etapa en la valoració del text d'Oten. Després, parlant amb en Pere Siurell, aquesta primera opinió va quedar del tot matisada per una nova lectura i un altre punt de vista. I va ser quan vàrem pensar que era necessari publicar-lo en català. Era el 2010 i fins ara. Efectivament, de bon començament, gairebé tots estaven convençuts que la novel·la era sobretot això, una obra de ficció, i que com passava, i passa encara, els alemanys exiliats llavors i residents ara vivien completament al marge de la realitat gabellina i mallorquina. Però no és el cas d'Oten. A mesura que vaig anar trascant dins la novel·la, me n'adonava que el que contava Oten s'acostava sorprenentment a la realitat. A la realitat que jo mateix havia investigat i encara investigava, especialment sobre l'evolució del socialisme gabellí. I per tant, que moltes de les situacions narrades eren o haurien pogut ser de veres. Que la majoria de personatges, com ja va apuntar Francisca Roca Aranyó en la seva tesi doctoral, eren un retrat a vegades només físic i a vegades també moral de persones reals i existents. Algunes surten amb el seu nom real, com Joan Marc, el comte Rossi, el general Godet. D'altres, la majoria, amb un nom fictici, com el balde de Cap de Pere, Miguel Caldentai Creu, el primer president de la Comissió Gestora després de les eleccions de Pedret del 1936, Miquel Julià Pruna, en Pere Antoni Marín, amo de la taverna indígena de davant l'Hotel Castellet. També la geografia es permet perfectament identificable i per això, allà on no tenen posada poble, nosaltres hem posat cabarjada, hem posava cabra, hem posat Cap de Pere, i hem posava esglésies, hem posat Artà. I Heinz Kaczuski, com es pot llegir en la seva autobiografia, prologada per David Ginard, va ser un personatge important des d'aquest punt de vista, i també molts altres, com hem comprovat fent tota aquesta feina. En algun moment, a Cabarjada s'ajuntaren alguns dels grans de la literatura alemanya del moment. Creadors, estudiosos, assagistes, Franz Blei, Karl Oten, Walter Poliachek, Arthur Sehoff i Walter Benjamin, aquest darrer encara que només fos de passada. A més d'alguns antics artistes importants com Arthur Segal o Rudolf Levy. I la baula que unirà tots aquests autors serà en Kaczuski, el qual, per diverses circumstàncies, es va integrar en la vida social de Cap de Pere i Cabarjada i va fer que tots ells coneguessin de primera mà i entenguessin el funcionament d'una petita societat com ho era la nostra en aquell moment i la sabessin incardinar dins tot el gran moviment que fou la República, els seus reptes, els seus defectes i els seus grans i poderosos enemics. Per això, Oten sap dibuixar l'entramat societari de l'esquerra gabellina en socialistes i republicans i també sap descriure tots aquests grans enemics que presidís per l'ombra sempre allargada de Joan Marc que Oten posa, com va ser la realitat, en el centre de la conspiració antidemocràtica. Així ens trobam que l'esquema de dominació que fa Oten és del tot versemblant i coincident amb allò que puguin dir els historiadors d'ara. Serveixi d'exemple un petit fragment en què fa referència als metodistes i als xuetes. Com els protestants allà dalt, a Cap de Pere, te'n recordes, Pep, de com vivia aquesta gent? Ben igual que els jueus. Durant les processons o la missa, ni tan sols els era permès de mirar el carrer, no ja d'anar-hi ni de guaitar-hi.
És una referència petita, però que evidencia que l'autor estava ben assabentat de les persecucions que al llarg dels anys, des de 1879, patiren els sempre perillosos metodistes en les seves escoles i les seves noves maneres d'encarar el món del treball i de les dones. Persecució compartida amb els espiritistes, per altra banda. I també la situació dels xuetes, jueus conversos, que el degué sorprendre venint de l'Alemanya nazi, com també ho va fer a Marc Abril. Però també és important assenyalar que el seu coneixement de la problemàtica local gadellina està perfectament complementat amb un coneixement de la situació general de la República i de l'inici de la guerra. Això me va fer pensar que coneixia alguns dels llibres publicats encara durant el conflicte armat i per això va fer conjectures possibles, encara que algunes siguin inexactes, exagerades o inflades per la propaganda de guerra. El primer llibre és de Manuel Pérez, 4 meses de barbàrie, Mallorca bajo el terror fascista, publicat a València a començament del 1937. Tot una es va fer una versió alemanya i una altra de francesa. El segon és el de Jorge Bernanos, El gran cementiri sota la lluna, publicat en 1938 amb una versió anglesa gairebé immediata i també publicitat en petits fragments a la premsa menorquina, que encara era republicana. El mateix 1938, la duquesa d'Atholl, diputada conservadora anglesa per a favorable de la República, va publicar Searchlight on Spain. A més, a través de Massot i Montaner, sabem que Oten i la duquesa van intercanviar informacions i van tenir, per tant, una relació personal tot just arribar Oten a Londres, a continuar el seu exili, que, com podreu comprovar en el meu text final del llibre, va ser molt mogut i molt productiu. També del 1938 és el gran llibre Homage to Catalonia, de George Orwell. Oten i Orwell coincidiren en l'espai i el temps, i també amb una certa evolució ideològica. No sé si s'arribaran a conèixer en persona, però he pensat que Oten, si més no, coneixia els articles d'Orwell. Finalment, cal ressenyar a Franz Borkenau i el seu treballat llibre The Spanish Cockpit, publicat en 1937, és una crònica lúcida de la primera part de la guerra, on demostra un gran coneixement sobre els antecedents de la guerra, les seves causes i, com deia, el seu desenvolupament primer. Canal Oten no només coneixia el llibre, sinó que es coneixien personalment, perquè varen conviure, si més no, unes setmanes en una casa de Londres. Vull acabar amb una qüestió més personal meva. Aquest llibre m'ha costat més a Capdepera i, curiosament, també molt més a Alemanya. I, a més, crec que amb aquest llibre, com també amb l'Hotel Laguna, es demostra que no tots els alemanys vivien o viuen d'esquena a la realitat mallorquina. Karl Otten no ho va fer. I això es veu perfectament en la seva novel·la que vull presentar. Coneixia bé Capdepera, coneixia el caciquisme, l'antixuetisme i coneixia perfectament a Joan Marc i què significava en la crua vida mallorquina del moment. I també vull acabar com a homenatge a tots els exiliats amb un versos d'un dels autors més importants de la literatura alemanya. Ell mateix també exiliat. Em refereix a Heinrich Heine, que en versió catalana de Feliu Formosa diu així: "Vaig tenir en altre temps una bonica pàtria, el roure i creixia tan alt, les violetes manses s'inclinaven, era un somni. En alemany em besaven, en alemany costa de creure que em sonàs tan bé, em deien t'estimo, era un somni." Gràcies.